Soc Valqueuni, dona d'Arbiscar. Així com el món del meu home és el comerç i anant surant el mar d'ací cap allà, jo sóc l'ama del meu món, que és la casa que tenim a Edeta, a un dels barris més exclusius de la ciutat. També sóc l'encarregada d'administrar la fortuna familiar i la caseta corral que tenim a la vall de la Talaia, amb un important ramat d'ovelles. Allí determine qui i quins dels treballs ordinaris li pertoquen a cadascú. Però la meva filla major ja té edat de casar-se i cal trobar-li espòs el més aviat possible. Naguiba, el fill de Sekel, serà una encertada opció. A més, la meva filla li posa ullets quan es troben pels carrers d'Edeta. Li he dit a Arbiscar l'opinió que té d'aliar-nos en la seva família, ja que ens donaria una millora en la nostra posició. Veurem en què queda la cosa.